Senyores, senyors, l'espectacle és a punt d'iniciar-se. Molt bona tarda. M'han donat diadema. I això és bo i dolent. Dolent per vosaltres? No, és que em ve de gust moure'm, tot i que tenim aquest faristol tan bonic que s'ha preparat. Molt bona tarda a tots. Benvinguts al primer dels actes dels 50 anys de l'Escola Puigcerver. A punt personal. Estic supercontent d'estar aquí. Com a exalumne, com a professional de la comunicació, en aquest cas ara treballant a TV3, li vaig dir al David que per mi és un honor, en primer lloc, i per altra banda és una satisfacció poder ser qui presenta aquest primer acte d'aquest aniversari. Abans ho comentàvem, n'hi haurà molts més, la majoria ja ho sabeu, a la pàgina web està tot ben explicat, però aquest és el primer en un dia molt especial. Avui fa tot just 50 anys que va obrir les portes una escola diferent, com és l'Escola Puigcerver, amb aquell mas, allà al barri Fortuny. Jo tinc la sort d'haver-la vist des que en tenia 1 i mig, 2, fins als 18, i la resta del temps que m'hi he passat he tingut la sort també de tornar-hi i sempre és un plaer. I ara que escoltàvem a un dels primers alumnes, és cert que fa com cosa quan tornes a l'escola i te la sents una mica teva, i és cert que potser quan hi surts no li tens tant de carinyo, però quan passen els anys i recordes el que vas aprendre i on et vas formar com a persona, sí que li guardes molta estima i és la que sento. Sempre he dit que estic molt orgullós d'haver sigut alumne, en aquest cas, de l'Escola Puigcerver. Per tant, crec que, ja que és el dia, permeteu-me un fort aplaudiment per l'escola i pel record que suposa. Moltes gràcies. Després m'han reservat 5 minuts per mi. I avui, com que aquí tinc un micròfon i mano jo, i segur que hi ha uns quants profes que vaig tenir, mira quina rialla. Avui manaré jo, ni que sigui per una estona. Però, evidentment, la primera persona a qui li volem donar la paraula és a l'actual directora de l'escola. Fort aplaudiment per la Elo Seguranyes. Elo, sisplau. Bé, benvinguts a aquest acte d'inauguració del 50è aniversari de l'Escola Puigcerver. Agraeixo moltíssim la vostra assistència entre tots, alcalde de Reus, regidora d'Ensenyament, regidores i regidors, director dels serveis territorials, inspector d'Ensenyament, directors d'escoles i instituts que ens acompanyeu, exalumnes i alumnes, mares i pares, companyes i, sobretot, amics. Em toca començar aquest acte amb aquesta reflexió, diria jo, de caire institucional. Jo l'he titulat Tot parlant amb la nostra escola i és una petita reflexió a partir de la conversa que vaig establint jo amb l'escola en un moment que sec amb ella i ens ho anem explicant. Tot parlant amb la nostra escola. La veig com una dona femenina, com li correspon per gènere de nom. Una dona que avui fa 50 anys, serena, pausada, il·lusionada i sobretot amb moltes ganes de fer camí. Sabedora i molt conscient de tot el que ha viscut. En vol més perquè sap que el seu projecte sempre estarà inacabat. Aquest és un dels seus grans atractius. Sempre hi ha un demà per seguir millorant. No ha estat massa d'uniformes, més aviat de bata i a la feina. Això sí, sempre ha defensat els seus colors, el blau i el groc. Dona de fortes conviccions i arrelada a la seva terra. Ens observa amb la tranquil·litat que donen els anys i amb la il·lusió de la joventut. Viu amb moltes ganes de fer coses noves, en té motiu. Els joves l'acompanyen i l'empenyen. Des de sempre ha estat envoltada de gent que entra i surt, va i ve, essent estimada. La desperta cada matí el so de veus d'infants i joves plens d'energia. Pugen i baixen les escales, obren i tanquen portes, surten al pati, criden, juguen, fan esport i canten.
Quina guit i quina vida més plena la seva. Recorda quan era petita, ara fa 50 anys. Quina alegria. Tots la miraven amb aquella lluentor als ulls dels pares que acaben de conèixer la seva primera filla. A tota hora la venien a veure, l'arreglaven i endreçaven, també els diumenges. Els infants van començar a venir i fins i tot es volien quedar a dinar. Els agradava com cuinava. Els vaig deixar un petit maset i 4 cadires, em diu amb un somriure. El temps anava passant i ella anava creixent. Tot s'anava quedant petit. La miraven tot dient, ho haurem d'eixamplar, així no hi cabem. I ella suportava amb alegria i un xic de resignació estius de proves i millores. Feliç, molt feliç com la nena que se sent estimada, mimada i volguda. No us cregueu pas que no va passar mals moments. No sempre li deixaven fer el que volia i en més d'una ocasió va haver de fer alguna cosa que no li agradava, però poques vegades. Com ja us he dit, sempre ha estat molt tossuda i fidel als seus principis. A poc s'anava fent gran. Moments de dubtes i inseguretats, desacords. L'adolescència truca a la porta. Hi ha tant per descobrir, fer i viure. S'obren davant seu noves oportunitats i ella, inquieta i valenta de mena, no em va deixar passar ni una. Edifici nou per secundària, BUP, formació professional, COU, més tard ESO i BAT, també l'artístic. La família va creixent, però ell els vol units i tots junts sota unes mateixes idees i un mateix sostre. Ara, amb 50 anys, algú podria pensar que vol descansar i encetar noves vivències, però no és pas així. Li està tocant viure en una nova realitat, un nou moment, i com ja he dit, no se'n vol perdre ni una. És allò que en diem un cul de mal seient. Està immersa en un nou creixement. Es mira al mirall, de dins a fora, i de fora a dins. Es regira i volta sobre ella mateixa. Busca nous companys de camí, inquiets com ella, joves amb noves idees i sobretot mira el món. Prepara el seu espai, arregla i endreça els mobles, incorpora tot allò que la pot enriquir. Li expliquen tantes coses. Els que l'envolten són d'allò més eixerits, que si farem això i allò. Tu no pateixis, li diuen, t'agradarà. M'explica amb un to d'ironia com em van deixar l'estiu passat amb l'excusa dels 50. Quan em vaig veure al mirall no em podia reconèixer. I si haguessis vist les vostres cares de sorpresa i admiració al començar el curs al setembre, he quedat d'allò més moderna. No sembla pas que em faci 50. Ara estic contenta, em diu. Confia en nosaltres i ara es sent més segura d'ella mateixa que mai. Sap que els seus fonaments són sòlids i que el futur té molt per oferir. No pot ni vol defallir. Al vespre, quan tots marxen, tard, molt tard, es mira ella mateixa i es diu «Quina tranquil·litat!» Però li renten la cara i es posa ben maca esperant que torni l'endemà. Estic contenta. Em mireu com es mira algú a qui respectes i valores. No em vull allargar més, perquè, com em va dir algú fa pocs dies, de vegades es poden dir moltes paraules i poques coses, o al revés, moltes coses i poques paraules. He intentat dir en poques paraules potser masses coses, sobretot aquelles que em surten del cor. Jo, com molts de vosaltres, també porto amb ella una bona part de la meva vida. No deixeu mai d'estimar-la, perquè la seva existència depèn de nosaltres. En realitat, l'escola es fa del cap i dels cors de tots, dels d'abans, els d'ara i els de demà. En marxar, em diu amb un suau xiulet i a cau d'orella. Un petó molt fort per a tots els de la Puigcerver, els més grans de 50, els de 50 i els més menuts, els que van fer l'escola, els que la fan i els que en un futur la faran. Moltes gràcies.
'Cause I love the way it feels when we cry. Yeah, our connection's so magnetic on the floor. Nothing can stop us tonight. When I'm walking with you, I watch the whole world change. Baby, that's what you do. No, my baby don't play. Blaming on my confidence, or blaming on your measurements. Shut the shit down on sight. That's right. We out here tripping in finesse. It don't make no sense. Out here tripping in finesse. You know it, you know. We out here tripping in finesse. It don't make no sense. Out here tripping in finesse. You know it, you know it. Fellas, grab your ladies if your lady fine. Tell her she the one for life. Ladies, grab your fellas and let's do this right. If you own one like me and mine. Yeah, we got it going on, Don't it feel so good to be us? Yeah, we got it going on, Yeah, Girl, we got it going on. we got it going on, Don't it feel so good to be us? Yeah, we got it going on, We out here tripping in finesse. It don't make no sense. Out here tripping in finesse. You know it, you know. Out here tripping in finesse with my baby. Out here tripping in finesse. You know it, girl, you know we got it going on. You know it, you know. Yeah, we got it going on, Girl, we got it. Don't it feel so good to be us, baby? we got it going on, You know it, you know it. Són els Urban Empire, la Natàlia Ossa, el Drian Hernández, el Sergi Llussà i el Guillem Sanabra. El Sergi i el Guillem, exalumnes de l'Escola Puigcerver, perquè veieu que surt de tot tipus de professionals de l'escola. Més formals i menys formals. Benji, llum de sala, sisplau. Oh! No és la cubana, però baixaré. No pretenc que sigui la cubana tampoc, Alcalde, què tal, com esteu? Jordi, molt bones a tots. És que, clar, després, amb el pas del temps, la cosa canvia, Algun dels presents va ser professor meu? Mira, la Maria Àguila, sí, clar, que me'n recordo. Mira, la Carme, l'altra Carme... Saps què passa? Que, mira, avui venia cap aquí i pensava vas a tirar com 35 anys enrere, o 38 o 30, depèn de l'edat que tenies en aquell moment. En el teu cas, 6è d'EGB, me'n recordo que ens feies classes d'EGB, que ens parlaves de sardanes, que jo amb la flauta era tan dolent. Ah, que sí? Ma mare em va dir un dia, Jordi, suspèn, però no practiquis més, t'ho juro que és cert. La pastoreta dels collons, em perdó per collons, que no la vaig saber tocar mai. I el pobre Anton Colom, que ens feia música, que devia dir, però aquest nen és tonto, què li passa, tio? No, però jo amb la música era un negat, ho he sigut sempre. M'encanta cantar, però canto com per mi. Cap a fora no, que és horrible com ho faig. Però vaja, porto molts anys, o he estat molts anys, sent alumne, assegut a la cadira, escoltant els profes que parlaven. I mira avui. El món és just. I et torna algunes coses, en aquest cas. Bueno, no sempre és just, però a vegades és just. En aquest cas ho és. I avui tinc el poder jo. No em portaré malament, que estem tots a la celebració, però si volgués, Carmes i Carme, què? Home, molt bé no em portava. A veure, jo sempre ho he dit, que estudiava, però a classe no callava ni sota l'aigua, i això és cert. He tingut la gran sort, i jo us ho explico perquè m'ha tocat fer-ho moltes vegades, vaig ser adoctrinador de nens a l'Infocà, com m'ha dit molta gent arreu de l'Estat. Ui, el de l'Infocà, tu adoctrinaves niños? Jo, sí, i feia així. Perquè allà explicar la veritat o explicar el que passa al món doncs està segons com mal vist.
I durant molt de temps he tingut la gran sort d'anar a fer xerrades d'escoles per explicar-los com fem televisió. Perquè els nens, altra cosa no, però inquiets ho són, ja ho sabeu, i pregunten moltes coses i volen saber com es fa la tele, una mica el que hi ha darrere de la televisió, que és el que estic dedicant fa molt de temps. I moltes vegades la gran pregunta que et fan és Jordi, sí, quan vas decidir que volies ser periodista? És una de les grans preguntes. O què volies ser de petit, em pregunten. I els hi responc, jo de petit volia ser futbolista, però com no era ni el Sergio Roberto, ni el Sa Cuenca, ni ningú d'aquests, ni jo ja veia que al pati li posava ganes, però no, dic, canvia, xato, que aquí no tocaràs calent. I els hi vaig dir, mira, jo tenia un gran defecte, potser encara el tinc ara, és que jo no callava mai. Tinc un dubtós rècord, que no sé si és rècord com a tal, però vaja, jo me l'auto-otorgo, tot i que em tiro pedres a mi mateix, que és que a l'any de 5è, crec que em van castigar cada dia, amb l'escola a 6è. Em deien, a 6è, Jordi. I jo havia d'agafar la cadira, no estava molt lluny, al final feies 3 passes i entraves. I els de 6è ja em van adoptar com si fos del seu curs. Hi havia dies que hi anava a les 3 de la tarda i em deien, avui sí que has tardat. Aquest matí què passa? Dic, és que avui hi havia gimnàstica i m'he desfogat. Però a la tarda, després de dinar, doncs no. I al veure aquesta capacitat que tenia de parlar quan no tocava, vaig pensar, no sé, treu-ne profit, fes alguna cosa d'això. I als nens els explicava, i ara, amb el temps, em paguen per parlar. Que és cert. I tots fan, com dient, que sempre hi ha el gamberro de classe que fa com dient, jo també ho faré. Perquè ja sabeu vosaltres que els rols es repeteixen i a cada classe canvien les cares, canvien els nens i hi ha el follonero, hi ha l'ampollon, hi ha el simpàtic, hi ha el que s'enfada, hi ha tots aquests, però canvien de nom i de cara, però acaben perpetuant una mica aquest perfil. Doncs jo era el que xerrava en aquest cas. El que molestava els altres, reunió professor-pares, ma mare sempre, és que em diuen, Jordi, que parles molt, molestes els altres, tu te n'assabentes, els altres no, tu aproves, als altres els hi costa més. I jo feia com aquell emoticon al WhatsApp, feia... No tenia consciència en aquell moment que estava molestant els altres, però vaja, això és un dels records que tinc d'aquella època, de la que estic molt content, com ara us comentava. L'escola la van fer molt a prop de casa meva, jo vivia al carrer Antiquaris, que està a 2 carrers de l'escola ben bé. Quan no estava ni asfaltat el carrer, ni res, jo recordo aquell pinar gegant que hi havia abans de l'escola, amb el mas, quan hi entraves, no hi havia ni edifici de secundària ni res. A l'edifici de secundària amb obres m'hi vaig colar no sé quantes vegades, el pobre senyor Sánchez, que controlava l'escola com a tal, que ens escapaven per entrar a les obres, que no estava prohibit, però bueno, per sort ningú va prendre mal. I després he pogut veure l'evolució. Doncs deuria ser el nen que vivia més a prop de l'escola i mai vaig arribar a l'hora, mai. Oi que sí, Carme? Dones fe, Tots asseguts? Ai, perdó, que he arribat tard. Tot suat. Vull dir que guardo amb molt de carinyo aquella època i us agraeixo a tots vosaltres el que heu fet, el vostre gra de sorra, la vostra peça, aquest engranatge, i disculpar-me amb els professors, Maria, Carme i si n'hi ha algú més, el Joan, que l'he vist aquí ara davant. El Joan m'aguantava a bàsquet i tot, imagina't, pobre. A classe i a bàsquet. No tinc prou a les 5 que l'he d'aguantar després. Ho sento. Vull dir que moltes gràcies a vosaltres per la vostra feina. Ha sigut un immens plaer ser alumne de l'escola i, evidentment, això, aquest petit disculpeu si no em vaig portar com tocava en el seu moment. Perquè veieu que no sóc rancorós. Que la venjança és un plat que es pot servir amb 30 i pico anys de diferència, però que avui no ens el menjarem. O sigui que moltíssimes gràcies per ser aquí, de veritat. I ara, a qui donem pas, és a un altre que en sap molt de llengües. No li tingueu en compte que venint cap aquí se li han trencat les ulleres i porta les de recanvi, pobre, però jo crec que no caurà i si no l'ajudarem. Un fort aplaudiment, si us plau, pel grandíssim Màrius Serra. Moltes gràcies, Jordi. Bé, molt bona tarda. És una joia, feu molt de goig aquí, és una joia celebrar 50 anys, 50 octubres, que és un mes,
amb tots vosaltres aquí. Jo dir-vos que, a diferència del Jordi, jo no parlava gaire a l'escola i tots em deien Màrius Xerra. O sigui, ja us ho podeu imaginar per on anaven els trets. Jo avui pensava què els diràs en una escola que fa mig segle que estan fent el que ha de fer una escola. I he pensat que faria alguna reflexió sobre el més important de qualsevol societat. Sabeu que hi ha 3 coses importants per qualsevol societat, les més importants, i són educació, educació i educació. I justament l'escola Puigcerver i l'escola catalana, que sovint està tan en el punt de mira, sota els focus ara, és una escola que es caracteritza perquè ensenya a pensar. No pas què pensar, sinó a pensar. I aquest és el gran èxit de qualsevol escola, que la gent trobi el seu camí, la seva manera de construir-se com a persones a través del coneixement i a través de potenciar les capacitats que cadascú tingui. El pensament, però, sempre s'elabora a partir de llenguatge, a partir d'aquest gran tresor que portem inscrit ja des de ben menuts, que anem prenent consciència justament quan anem a escola, quan tota aquella banda sonora de la nostra gent, la gent que ens estima, tot que és la que ens dona la llengua materna, bé, materna perquè les mares figura que parlen molt, però a casa meva parlem llengua paterna, perquè jo tampoc callo ni sota l'aigua, com ja us podeu imaginar, però la llengua, aquest gran tresor, resulta que és en l'escola on comença a prendre la seva potencialitat. Jo us he portat un llibre perquè, en fi, per fer-vos una petita juguesca i per intentar transmetre-us 3 idees, 3, aquestes sí diferents, sobre la importància de l'educació fonamentada en el llenguatge. La primera és la gran riquesa que ens atorga qualsevol aprenentatge de llengua. La segona és que la llengua és una font de plaer, que de vegades oblidem, i és aquesta font de plaer que ens ve de la infància la que ens porta després a gaudir-ne i a millorar en tot, en el coneixement, i això ho dona l'escola. I la tercera i última és que la llengua és fonamentalment un gran arxiu de memòria històrica. Comencem per la primera, però, aquesta gran potència d'un instrument, d'un codi tan complex com la llengua i que alhora aprenem des de ben menuts sense adonar-nos-en gairebé. Jo us he portat aquest llibre, com us deia, que és d'un poeta francès, Raymond Queneau, i que es diu 100.000 miliards de poèmes, 100.000 milions de poemes. Amb aquest llibre farem una juguesca perquè, jo no sé si us ho ha explicat l'organització, però pel mer fet d'haver vingut a aquest acte de celebració dels 50 anys de l'Escola Puigcerver, us heu compromès a llegir-vos aquest llibre. Us portarem deures, trobareu exemplars a la sortida. I us heu compromès a llegir-vos-el en els propers 50 anys, dedicant-hi 2 hores cada dia, de dilluns a divendres, farem setmana anglesa, us dono el cap de setmana lliure, són 10 hores la setmana, durant 50 setmanes l'any, 15 dies de vacances sempre van bé per descansar una mica, durant 50 anys. Per tant, ara no farem càlculs perquè som de lletres, però estem amb uns milers de lletres i d'hores, vull dir, notables. Doncs bé, cap dels que som aquí, ni tots els millors exalumnes de l'escola Puigcerver, ni els professors, ni els acompanyants, ni ningú, m'hi incloc, en 50 anys no serien capaços d'acabar-nos el de llegir aquest llibre. I ara em direu, on és el truc? Ara em sento una mica Mago Pop aquí, fent allò, o McLaren, no? On és el truc, si tampoc és tan gruixut? Aquí dins hi ha 10 poemes, només 10. 10 sonets. Moment per a la vocació aquella professora de literatura, aquell professor de literatura que a la pissarra us posava amb una cara que tots ens enamoràvem i us posava A, B, B, A. No el grup de música, sinó era la rima, això, la rima del primer vers que acabava amb A, l'altre B, B, A, doncs això és un sonet, una quarteta, una altra quarteta i 2 tercets, són 8 i 6, 14 versos. I només n'hi ha 10.
I em direu, home, ni que sigui en francès, i això en una tarda m'ho ventilo. Doncs no. Perquè resulta que el senyor Raymond Queneau, quan ho va escriure, que per cert ho va escriure l'any 60, per tant, és una mica més gran que l'escola i una mica més gran que jo, fins i tot, aquest llibre, no gaire més, quan ho va escriure seguint les normes de la literatura combinatòria. Ara esperava un O, A veure, un O? Oh, bé, està bé. Era la vocal adequada, és que heu fet un E, que normalment amb la O va millor. Això són 10 poemes, 10 sonets, que escrits de tal manera que seguint les normes de la rima i també del ritme, cada vers combina perfectament amb els altres 13 versos dels altres 9 poemes. De manera que amb aquest caçador de poemes, que porta l'edició de Gallimard, feu així i podeu llegir un sonet. Llavors torneu enrere, torneu a fer i teniu un sonet diferent. És important fer perquè es caça millor, els poemes, i així podreu anar fent és a dir, porropejant, com un colom, durant hores i hores, i aquí, per combinatòria, i si hi ha els professors de matemàtica que hi hagi aquí ja sabran la fórmula, que jo ara no recordaré, però per combinatòria hi ha 100.000 milions de poemes diferents, cadascun d'ells. Llavors la pregunta del milió d'euros és per què va ser escrit aquest llibre si ni tan sols el seu autor no hauria pogut viure prou temps per llegir-se'l, perquè en el pròleg explica que necessites uns 200-205 anys per acabar-te'l de llegir, no? Ja es veu que, en fi, ja diuen que cada cop viurem més, però estem lluny encara dels 2 segles. Doncs la resposta és molt clara. Aquest llibre va ser escrit no pas per ser llegit en la seva integritat, sinó per fer-nos pensar i per mostrar-nos la potència extraordinària de l'instrument. Aquest mateix instrument que aprenem a l'escola, des de P3, des de P4, des de mica en mica, recombinant lletres, recombinant un conjunt finit d'elements, l'alfabet, que ens permeten escriure tot allò que la història del pensament i de la literatura en qualsevol llengua, una com el català que és mil·lenària, imagineu-vos, la quantitat d'usuaris que ha tingut, doncs permet. Què va fer? Que no, agafar el vers com a unitat d'allò que normalment agafem com a lletra i reproduir el mecanisme. Jorge Luis Borges, l'autor argentí, li van preguntar una vegada quina era la seva màxima aspiració com a escriptor. I ell, en comptes de dir vull guanyar premis o el Premi Nobel o tenir molts lectors, guanyar molts diners, ell va respondre amb una resposta que sembla infantil, que segur que entendrien molt millor i tindrien una lògica molt més clara els alumnes actuals de la vostra escola, perquè Borges va dir: la meva màxima aspiració com a escriptor és posar juntes paraules que mai abans no hi hagin estat. Posar juntes paraules, ajuntar paraules que no hagin estat en contacte. Imagineu-vos taula i marró. Una taula marró, moltes vegades hem dit, hem escrit, entrem a Sant Google i segur que posem taula marró i trobarem milers, no? Però potser podem posar algun altre adjectiu, més original, dir una taula fugissera. Fugisser vol dir que fuig, i la taula té potes, però normalment es queda quieta, per tant, no seria gaire habitual. O bé, si hi ha algun poeta en un mal moment va arribar a fer un vers on hi havia una taula fugissera i voleu ser més originals encara, poseu un múscul, esternocleidomastoideu, fugisser. Això segur que mai abans ningú que no hagi vingut a aquesta conferència no ho haurà sentit a dir, no? Bé, l'originalitat portada a l'extrem no porta enlloc, però recombinar elements sí que és la clau de l'originalitat i del pensament individual. És el que permet defugir els llocs comuns, els tòpics, aquell llenguatge encarcarat que només reprodueix esquemes que hi ha heretats, sense fabricar-los des del pensament, que és el que us deia al principi, que ha de tenir i que té la bona escola, que és el que transmet. Posem només un parell d'exemples per veure què són els tòpics. Els que tingueu una certa edat aquí i vau viure, diguem, el franquisme, o la primera part d'una cosa que ara lamentablement estem revivint molt, sabreu que en aquella època sembla que es parlava de sequia, al darrere hi anava un adjectiu.
sequia pertinaz. Sempre era la pertinaz sequia. En llenguatge esportiu, sovint es parla del Tour de França, que ha plogut molt i una jornada dantesca. I pobre Dante Alighieri, i li claven allà, tot és dantesc, no? I ja posats a un d'aquests tòpics, perquè veieu, un esforç acostuma a dir-se que és titànic. Un esforç titànic. Doncs bé, perquè vegeu com arribem a ser esclaus d'aquests llocs comuns, que no, si no hi pensem, fa 20 anys, poc o molt, hi va haver un episodi que tots recordareu d'un vaixell al port de Corunya, anomenat Prestige, que va deixar anar una mica de petroli i va provocar una catàstrofe ecològica, el de los hilillos de plastilina, diguem. Doncs aquell vaixell, en el seu moment, algú va prendre una decisió molt desencertada de tirar-lo en mar endins, no? Remolcar-lo, i llavors quan va esclatar encara va empudegar-ho tot més, però jo recordo sentir els noticiaris exactament dient la frase: l'autoritat portuària corunyesa ha pres la decisió de remolcar el Prestige i el remolcador ara mateix està fent un esforç titànic perquè el vaixell no naufragui. I jo vaig pensar, si és titànic, si hi ha una paraula connotada a la vida, si hi ha una pel·lícula que tothom sap com acaba, és Titanic. Vull dir, en fi, no cal fer spoilers amb això. Doncs ni així no se'n va estar de dir que l'esforç era titànic, imagineu-vos. Us he dit també que, a part de la potència, la llengua era una font de plaer, ho estem veient segons com sovint veiem coses que ens sorprenen, però sobretot també, i amb això m'agradarà acabar aquesta intervenció, però aprofundint-hi una mica, un arxiu de memòria històrica. Això ho deia el mestre Coromines, deia l'arxiu de memòria més portàtil és una llengua, la portem al damunt. Això és el que aprenem, tot el que aprenem dins d'una escola no ens ho podran prendre mai. Ens podran prendre de tot, fins i tot la llibertat, però no ens podran prendre ni el pensament ni la capacitat d'expressió que ens permet tenir una llengua. Quan ell deia que era un arxiu, ho deia perquè cada paraula, si l'estires, té al darrere una biografia. Cada paraula és com una persona que també té una biografia, té una història al darrere, i sovint, rere aquesta paraula, hi ha realitats que han com desaparegut. Fem un exemple d'adaptació. Segur que tots porteu aquest fòtil a la butxaca, espero que apagat ara mateix, en diem mòbil. No sé per què, perquè no es mou. En podíem haver dit portàtil, perquè el portem al damunt, però portàtil ja va ser una paraula agafada per l'altra, que és el dels ordinadors. Molt bé, cada llengua se n'ha sortit com ha pogut amb les noves tecnologies. En italià en diuen telefonino, perquè és petit, o cellulare. Bé, nosaltres en diem mòbil. Doncs ara fer un exercici de memòria, imagineu-vos, fa 50 octubres, quan es va fundar l'Escola Puigcerver, anàveu pel carrer, us trobàveu una persona amiga per aquí, pels carrers de Reus, i us donava una bona notícia. La Conxita ha tingut una criatura. Ah, molt bé. L'hem anat a veure a l'hospital i li hem portat un regal per la criatura de la Conxita. I què li heu regalat a la criatura de la Conxita? Un mòbil. Què hauríeu pensat fa 50 anys? Un d'aquells estris que es posa als bressols, que va fent tirurí, normalment la cançó de bressol de Brahms, per anar educant a la criatura amb la bona música. Brahms amb H intercalada, em refereixo, sense H ja els posa el nen, els Brahms. Això era un mòbil. Ara, em sap greu dir-vos-ho, però han passat 50 anys, jo ho he notat molt, perquè en tenia 5 i mira'm, i tornem a ser 2018, Reus, avui en dia, afortunadament continuen naixent criatures, anem pels carrers, ens trobem una Conxita de torn, ens dona una bona notícia i li demanem: què li heu regalat a la criatura de la Conxita? Un mòbil. Què pensareu? Tan petits, això sí que ja alliçonats, ja naixeran endollats i li fotran un discurs i tot, ja tan petits, ja amb el telèfon a l'orella i tot plegat, no? Què ha passat aquí? És la mateixa situació comunicativa. És la mateixa paraula. És la mateixa llengua. Què ha passat?
han passat 50 anys, 50 joiosos anys, tots ho hem notat molt, han passat 50 anys i resulta que una nova realitat ha agafat, ha adoptat una paraula, perquè la llengua té aquesta capacitat d'adaptar-se, i n'ha desplaçat una altra d'anterior. Això no vol dir que, igual com hi ha aquesta capacitat de créixer i de referir-se a la realitat, no vol dir que alhora sigui, com us deia, un veritable arxiu de memòria històrica. Perquè què són, si no, tots els exemples on es parla de monedes? La pela és la pela. On heu sentit a dir algú que digui l'euro és l'euro? Algú que té molts quartos, que té 4 xavos, que té molts cèntims, tot això ja són monedes molt endarrerides, les octaves reales, los cuartos, els cèntims, que ara, mira, n'hi torna bé, però de poc serveixen, no? I tot va com evolucionant, no? Ningú no diu, aquest és un passatero, aquest és un eurero. Això no ho diu ningú. Per què? Perquè ha quedat, diguem, una cosa que prové en la memòria, reprodueix una època. En canvi, què ha nascut amb l'euro? El jovent mileurista, per exemple. I és ben paradoxal, i segur que ho heu viscut tots, aquests últims anys de crisi. Ja reflecteix, quan neix la paraula, una realitat social. És més, encara és més sagnant, perquè quan el 2006-2007 va néixer el mileurista es deia com dient, pobret, només cobra 1.000 euros al mes, quin sou. I avui, el jovent, que sigui mileurista, li sembla que ja cobra 1.000 euros, 10 o 12 anys després. Imagineu-vos si n'és de sagnant una situació que queda reflectida en la llengua. De tota manera, sobre això sempre et pots trobar exemples que d'esterotin. Jo no fa gaire, a Montjuïc, a Barcelona, vaig llegir que feien una fira de singles, i jo, que encara tinc el tocadiscos a casa i que soc d'una època que m'agraden, diguem, no, tots els vinils, i jo hi vaig anar a veure si comprava algun single o què trobava, i va resultar que no, que ara era una fira per solters. Perquè un single avui és un solter, però amb poder adquisitiu, que si no ets un conco i no et vol ningú. Ha de ser single que puguis invertir-hi, diguem. Què havia passat aquí? Una substitució clara d'una paraula per un referent que aparentment havia desaparegut. En aquest sentit és per al qual la llengua constantment va canviant. La baixada de bandera dels taxis, que és una cosa que no sé si ma filla arriba a tenir mai un poder adquisitiu per agafar un taxi, potser li haurem d'explicar que es diu baixada de bandera perquè els taxis abans, per si algú s'acaba d'incorporar a la vida, la baixada de bandera és el que et cobra un taxista abans de portar-te enlloc. Vull dir, només puges i ja et cobra la baixada de bandera, no? Però n'hi havia una baixada de bandera perquè n'hi havia de banderes. Avui en dia tots són botons. Però es manté baixada de bandera. És per això que la llengua és tan important mantenir-la i transmetre-la com a arxiu de memòria. Acabo amb un exemple molt profund i que no té a veure ni en el català ni en el castellà, que ens és proper. Anem a l'anglès. Resulta que en anglès el nom de les bèsties quan són vives és un i el nom de la seva carn quan són mortes és un altre. Un ox és un bou, però la carn és beef, beef stick, normalment amb patates, bistec. Doncs això passa amb tots. Cow, la vaca viva, veal, la carn de vedella, diguem, cock, la gallina viva, chicken, pork, quan és viu és pig, i quan és mort, una llonza, és porc, com en català, però amb K d'ocupa. Això passa amb tot el bestiar, i em direu, com són els anglesos, no? Que graciosos que són els anglesos. Molt bé, doncs això sol és una lliçó de memòria històrica que ens remet al segle XI, al 1066, a la Norman Conquest, a la conquesta normanda. Quan els normands conquereixen els saxons, la part del sud de les illes britàniques, qui creieu que es queda amb el bestiar? Els saxons els toca vigilar el bestiar viu. Qui creieu que es fot les llonzes a taula dels castells? El conqueridor, el normand que parla una llengua d'origen romà, d'origen llatí, vull dir. A partir d'aquí, tot el que és la carn agafa el lèxic directament del llatí, mentre que tot el que és el bestiar viu agafa el lèxic de l'antic saxó. Això vol dir que rere cada paraula, només que estirem una mica un fil, ens hi trobem tota una veritable
una veritable lliçó d'història. I per això és tan important que l'escola, i l'escola catalana és modèlica en aquest aspecte, mantingui aquesta riquesa, aquesta capacitat de transmetre la nostra llengua perquè en contacte amb totes les que convinguin mantingui la igualtat d'oportunitats dins d'aquesta societat, la igualtat d'accés al coneixement i a la feina i a tot tipus de promoció social. Vull acabar, ja que és una escola i que el Jordi abans ha parlat que no es portava gaire bé i que tenia aquí profes i que, en fi, que li posaven falta, que arribava tard, que no sé què, vull acabar reivindicant l'error, que se m'entengui. L'error lingüístic també forma part del codi i del sistema lingüístic. L'error forma part de la història de la llengua. Tots aprenem i qui té boca s'equivoca i qui té nas es moca, com se sap, no? Però l'error no ens ha d'aterrir. Al contrari, quan accedim a una nova llengua, quan fem que algú accedeixi al català, una de les grans barreres és la por a equivocar-se. I l'error pot ser també fèrtil, perquè resulta que una llengua ens reflecteix tal com som, i som imperfectes. Quan ens mirem al mirall ho veiem, cada matí per afaitar-nos o per maquillar-nos o el que sigui, ja ho veiem, no? Doncs per això la nostra llengua també ho és. I en aquest sentit vull acabar amb un episodi en el qual vaig veure que l'error era molt i molt fèrtil, ja fa molts anys, des de VilaWeb, quan començava tot plegat la cosa informàtica, fèiem amb l'enyorat Carles Capdevila una secció en la qual oferíem jocs de paraules, intentàvem que la gent jugués amb la llengua, que en gaudís, que la veiés com una font de plaer. I a mi se'm va acudir posar, diguem, a disposició dels internautes un episodi que m'acabava de passar. Havia mort Terenci Moix, a qui jo havia conegut, però poc, però l'havia tractat, i per una casualitat jo havia anat en el seu sepeli o a la Capella Ardent a l'Ajuntament de Barcelona. En un entorn més aviat, diguem, ell havia deixat escrit que havia de sonar música de festa, vull dir que imagineu-vos que era una situació, estaven els seus amics i la gent propera, però amb aquella cosa agredolça del dolor, però alhora sonava música gairebé de carnaval, i hi havia una senyora veïna del Ramon Moix, que es deia Ramon, del Terenci, del Raval de Barcelona, que estava com emocionada, mig plorosa, mirant-se-la allà de cos present i la vaig sentir que deia: ai, el Ramon, el Ramonet, mira que ha arribat a ser important aquest noi que fins i tot li han fet un enterro de corpore in su punto. Jo estava allà al darrere i vaig pensar, hòstia, clar, la dona volia dir de corpore in sepulto, de cos present, però això del llatí la va desbordar i va dir in su punto. Jo me vaig mirar i el Terenci in su punto estava, perquè, clar, allò que els morts se'ls posa allò ben posadet, la corbata, vull dir que el van deixar moníssim, no? I estava in su punto. Bé, jo vaig posar això com a exemple de la clàssica recreació popular i em vaig afegir un parell de l'àvia, perquè tots hem tingut una àvia diguem, creativa, i la meva àvia, per exemple, que era de Vilanova i la Geltrú, ella, quan anava a una cooperativa a comprar, no hi anava, no, ella anava a la comprativa, sempre, perquè com que hi feia comprar, deia, jo vaig a la comprativa, no? En fi, i la gasosa, doncs en deia graciosa, perquè devia fer gràcia o picava, en fi. Vaig posar aquest parell d'exemples i llavors va ser espectacular. Jo crec que va ser la vegada que vam tenir més èxit durant anys de la quantitat de gent de tots els països catalans que va a fer aportacions. I el guanyador, perquè sempre triàvem un guanyador, el missatge que ens feia més gràcia, va ser d'un xiquet de Valls, bé xiquet, vull dir, no sé si era casteller, però era un noi que era de Valls, diguem, que va dir que la seva mare era una veritable campiona en aquesta especialitat verbal i que era molt coneguda i ens va posar 5 o 6 exemples, no sé si els recordaré tots, però alguns d'ells són inesborrables, han passat 20 anys i encara els tinc presents, amb el qual cosa va demostrar que l'error pot ser molt fructífer. Per exemple, aquesta senyora deia per anar al Capravo, diguem, deia: aquest matí he anat a Can Bravo, nen, he anat a Can Bravo i he demanat formatge del semental i tothom s'ha posat a riure. Clar, ella volia emmental, però ja li va fotre la S i tira que té vi, no? O bé, es veu que mirant la tele un dia, un reportatge i tot això, aquest Al Capone que surt aquí va ser un hàmster de debò?
Clar, gàngster també era un anglicisme que, en fi, tots hem tingut àvies, no?, i sabem com anava. O tot això de dir, escolta, sí, mira, nen, vigila, ve ràpid, que encara perdràs el tren i hauràs de fer autostop. Però aquesta millorava l'original, perquè, vull dir, fer stop vol dir cridar l'alto. O sigui, és millor l'error que no l'autostop, no? I la cosa ja es anava embrancant, que deia, sí, no, jo no pujo mai als sensors perquè m'agafa gastrofòbia. Que volia dir claustrofòbia, que és segurament una cosa que els professors que m'estigueu sentint sabeu de què parlem, que és fòbia als claustres, no?, una mica, vindria a ser com a cosa tancada i tal, però ella, la dona, deia gastrofòbia, no? I per acabar amb un parell que li fèiem la onada, diguem, ja va ser, com era allò, sí, la filla de Can Lambies diuen que és molt intel·ligenta, que està ara a Holanda, amb una beca Orgasmus, que jo entenc que es deu estudiar amb molt de gust, així, però ja es veu que la cosa de l'Erasmus no, i l'última deia, tot això que dius, nen, tot això que dius són vaginades, nen, vaginades, en fi. Una crac, la mare del xiquet aquest de Valls, però una demostració més que moltes vegades l'evolució de la llengua tampoc és un codi d'una perfecció milimètrica i matemàtica, sinó que és humà. I com tot allò que és humà, és imperfecte. És absolutament fascinant, com aquest llibre que hem vist, però alhora té la dimensió humana. Això és el que jo crec que li hem de demanar sempre a una escola, que tingui la capacitat de transmetre el camí recte, sabent que el camí té molts revolts, també. Que tingui la capacitat de transmetre el coneixement, sabent que el més important a la vida és l'actitud. I que moltes vegades, equivocant-se, s'aprèn, com sabeu, segur molts, perquè la vida et comporta això, i de vegades, encertant-la sempre, no s'aprèn res. Dit això, em fa molt de goig ser avui aquí, us felicito per aquest camí ja de mig segle, mig secular, i espero que tireu mig segle més endavant. Gràcies i bona nit. Welcome, my friends. Open your heart and your mind. Move to the rhythm and dance into your own beautiful reality. Beautiful reality. Feel free and expect the unexpected. We start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
back again. Brothers, sisters, everybody sing. Gonna bring the flame, I'll show you how. Got a question for you, better answer now. Yeah. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now. Everybody, yeah. Rock your body now. Yeah. Everybody, rock your body right. Backstreet's back. All right, all right, all right. Què? Us ha agradat o no? Espectacular. Puigcerver té aquestes coses. Estem ja arribant al final. Espero que hagueu gaudit de la xerrada d'en Màrius, del valor de la llengua, però evidentment aquí també volíem que ens acompanyés aquí a l'escenari. És la màxima autoritat de casa nostra. Per tant, demanem la presència aquí, al Teatre Bartrina, del senyor Carles Pellicer, alcalde de Reus. Alcalde? Molt bona nit, ciutadania de Reus, de director territorial del Govern de Catalunya a Tarragona, regidores i regidors, regidora d'Ensenyament, fundadors de l'escola, directora del Centre de Recursos, inspector, professores i professors, alumnes, famílies, tothom que avui ens apleguem aquí per celebrar el 50 aniversari de l'Escola Puigcerver i l'inici de curs en el que estem. Fa uns dies es va celebrar a Reus, a l'Ajuntament, el lliurament de guardons de la ciutat. Un atorgament que es va fer també de la menció honorífica a l'Escola Puigcerver. La més alta distinció que una ciutat, que un ajuntament atorga a les entitats, a escoles, a les persones que realitzen o han fet alguna cosa molt important. Aquell 20 de setembre vàrem homenatjar a l'Escola Puigcerver. Avui ho tornem a fer. L'inici del curs 2018-2019, que després de 50 anys marca una trajectòria clara d'una escola de referència a la ciutat. Ho torno a dir una altra vegada perquè és important dir-ho i repetir-ho. Una escola de referència a la ciutat de Reus i en el territori, on l'educació ha estat i és una prioritat. Avui, aquesta escola, que fa 50 anys, homenatja també als seus treballadors, als mestres, als alumnes, les famílies, als col·laboradors, tota la llarga llista que explica la història d'unes instal·lacions que van començar amb un maset i uns galliners adaptats a l'edifici actual, però que ha anat progressant i s'ha anat fent gran. Gran amb edificacions, però gran encara més amb referència en l'educació. Una escola laica, activa i oberta. Laica, activa i oberta, que no és poc. Que va néixer en uns moments que necessitàvem una escola com aquesta i que avui és model de moltes escoles. Que va néixer en un moment per unes persones que van veure la necessitat de tenir una escola laica, activa i oberta. Per això el reconeixement d'avui de l'Ajuntament de la ciutat, que és el reconeixement de tota la ciutadania. Una escola que ha vetllat sempre per les persones, per la llengua i per la cultura, i que ha fet de l'espai un espai de participació activa i de treball en favor de la comunitat, que no és poc. Per això avui el nostre reconeixement i l'enhorabona per aquesta trajectòria exemplar
que ha deixat un pòsit remarcable a la ciutat, un pòsit de referència, un pòsit d'escola potent, una escola laica, activa i oberta, que a més, i el que és més important, ha format generacions de reusencs, responsables, crítics, que també és bo, i compromesos amb els valors d'una escola que ho va tenir molt clar des d'un principi. Amb el desig d'aquest aniversari reforça la voluntat i el treball i els llaços personals que vinculen els alumnes, els actuals, els antics, només me queda donar-los les gràcies als fundadors, gràcies als professors i professores, gràcies als alumnes i gràcies a les famílies per confiar en aquesta escola laica, oberta i activa. Perquè és gràcies a la formació, que és el principal valor i el principal tresor i la millor herència que podem donar als fills i a les properes generacions, que fem que aquesta ciutat també sigui molt important. Moltíssimes gràcies a tots vostès, moltes felicitats i que tinguin un molt bon inici de curs. Moltíssimes gràcies. Torno a agafar la paraula per dir-los una altra cosa. Fa un mes, si no recordo malament, a l'inici de curs, el primer dia de curs escolar, no recordo ja, la regidora i jo mateix, la Dolors Cerdà i jo mateix, vàrem visitar dues escoles. Cada any fem el mateix, una de pública i una de concertada. Totes és impossible en un dia, però el primer dia de curs i inici escolar fem una visita. Enguany vàrem fer l'escola Marià Fortuny i l'escola Puigcerver. En la visita en aquesta escola, que vam poder veure un menjador magnífic, unes instal·lacions, vam poder veure les gallines també, i un gall que les vigila, complicat el gall, vam poder veure unes instal·lacions magnífiques. I la directora, la Elo, que deu estar per aquí, no? Sí. Em comenta entre edificis, entre els dos edificis, cap al que és l'entrada i el que és el pati de darrere, diu aquest és com el carrer major de l'escola, perquè tothom passa per aquí. De fet, jo ja havia passat per allí alguna vegada, perquè jo no soc alumne, no vaig ser alumne de l'escola Puigcerver, però sí que la meva dona, que és la Cori avui, doncs també hi va estar fa molts anys i fa 35 anys jo hi anava a festejar, per entendre'ns. Per tant, coneixo perfectament l'escola i em va comentar aquest és el carrer major de l'escola Puigcerver. És per això que avui volia cridar la Elo i volia cridar també al senyor Masdeu perquè fa uns dies, quan deia al començament del Parlament, vàrem donar la menció honorífica. Avui fan 50 anys. I què millor per una ciutat tenir una escola com aquesta que tingui un carrer major. Moltíssimes gràcies. Alcalde, moltes gràcies. Elo, què fem amb això? Te l'emportes tu? Deixem aquí? Vols que el deixem aquí a terra? S'ha de prendre. Això s'ha de col·locar. Ràpidament, S'ha de col·locar. Moltes gràcies. Albert, no marxis. Queda't amb mi. Elo, si vols anar baixant, no sé si vols ficar-ho aquí davant. Moltes gràcies. Sí, posem-ho aquí al davant, no? Però, clar, evidentment, no podia faltar el discurs, les paraules. No ho trenquem per l'amor de Déu, eh?
Home, no. Que és nou d'avui, això, Ara. No ballaràs un vals ni res que sigui molt amunt, no? Que no se'ns caigui la placa. Fora aplaudiment, sisplau, per un dels membres fundadors i director durant molts anys, Albert Masdeu. Tot té. M'exalta el nou i m'enamora el vell. J.B. Foix. Sol i de dol. 1947. El 47, d'haver-n'hi hagut de parvulari, jo hauria estat un alumne de P5. Faltaven 21 anys per a fundar l'Escola Comarcal Puigcerver. Foren activistes, pares, mestres, militants d'església, qui vam endegar la Societat Civil Puigcerver, titular de l'escola. Teresina Teixell, Maria Rosa Torrell, Carles Martí, Josep Sánchez Moragas, Antoni Àvila Llopis, Antoni Àvila Mariner, Carmelo Martorell, Francesc Escoda, Xavier Amorós, Josep Alsina, Mercè Vallverdú, Eduard Balcells, Amadeu Abelló i jo qui els parla. El país en construcció necessitava entitats comarcals i no pas provincials. I el nostre criteri, entitats comarcals com l'Escola Comarcal Puigcerver. Pocs ens van entendre aleshores. Avui tot es veu millor, sobretot quan es pot començar a mesurar la realitat en termes republicans. Això sí, si es pot o si es deixen, que ja ho veurem. Molts de nosaltres ens aplegàvem al redós d'una associació cristiana, la JARC, Joventut Agrícola i Rural Catòlica. Fou aquesta associació de joves qui vestí d'ideologia el pensament cristià del compromís temporal. També l'educació per l'acció i la responsabilitat. Aggiornamento, se'n deia això, que surava en els àmbits del Concili Vaticà II pel mestratge de Joan XXIII. A Reus, pels anys 60, Galliners. I el dia 2 d'octubre de 1968, l'Escola Comarcal Puigcerver començava a caminar. Les condicions eren precàries. A la parcel·la no hi havia ni tanques. Calia netejar-la tota i treure tot allò que pogués fer mal. El tractor dels taverna de la Selva i els braços dels pagesos del Forja i altres voluntaris ho apaivagaren. No hi havia llibres de text, doncs nosaltres fèiem el mètode de projectes, que ja estava inventat. Encara recordem el globus de paper que aviàvem per experimentar la densitat i el pes de l'aire segons la seva temperatura. Per la llengua, doncs, també, els exercicis lectures del faristol, que és l'únic que vàrem trobar, i Lucas, el maquinista, que també en fem de castellà, o els Audempitus. Les cadires de boga de Cal Carbonell, aquí al carrer Jesús, pintades de groc. Treballàvem per una escola catalana cristiana, mixta, nens i nenes, participativa, activa, autogestionada i comarcal. D'anècdotes del primer dia, moltes. L'obligatorietat de tenir a la paret una creu i les fotos d'en Franco i de José Antonio.
Les construírem nosaltres amb buscalls i no ens van agradar. Fora. Els inspectors, quan visitaven una escola, en aquella època, ara també, indicaven al mestre que els cedís el lloc. Així demostraven la seva autoritat i superioritat. La nostra inspectora, el primer dia que va venir i se sentà a la cadira enmig amb la tornada de groc, s'embrutà amb aquesta pintura groga. Us imagineu la inspectora investint pollets grocs que teníem per les classes amb l'abric tacat de groc? Quan arribaven cuina corrent separàvem nens de nenes i esborràvem les pissarres. Això, els Pedraforca se'n recorden. I del passat cap al futur. L'escola ha anat creixent. Ens han guiat grans mestres, com l'Alexandre Galí, com la Rosa Sensat, com el Pere Vergés, com el John Dewey, com en Piaget, com en Freire. Només calia llegir els seus llibres, que si titelles, que si dramatització, que si plàstica, que si música, que si matemàtiques. Acampades a la nit a Escaladei, a Barrulles, viatges com a Roma, Amsterdam, intercanvis. Ens sentíem escoles hereves de les escoles de la mancomunitat. L'escola ha anat creixent, tot conservant l'esperit inicial, que fa als alumnes joves, responsables i solidaris, que estimen la gent i el país, amb esperit democràtic. Per aconseguir aquest creixement, només cal tenir-ne ganes i estimar-los, els nens. I tal com vam fer en celebrar el 25è aniversari, de la mateixa manera que aleshores ens vam encarar cap als 50, ara ja ens encarem cap al 75è. Amb esperit valent i ardit, enamorats del nou i exaltats pel vell. Penso que ja no n'hi ha més. A partir d'aquí dono per acabat la primera activitat del 50è aniversari i tot el seu 50è aniversari. Està començat. Ja no hi ha res més. No marxis. No. Puc deixar això aquí? Costa no emocionar-se, Albert, amb el que expliques. Sí, llum de sala, sisplau. Ara volem fer una foto final perquè ara som dos aquí, imagina't. Un dels fundadors i un dels que van allà. Però volem que vinguin els Pedraforca, el primer 8è, el primer COU, el primer FP, el primer Consell de Delegats, la permanent de primària i de segon de batxillerat actual, la ELO, el Mario Serra i la resta per fer una foto final de grup, com a record d'aquest primer acte dels 50 anys. Si podeu anar pujant, si fem llum de sala perquè ningú caigui, i farem aquesta fotografia. I a l'acabar, aquí al costat, un pica-pica perquè aneu a casa amb l'estómac una mica ple. D'acord? Intentem-ho fer el més àgil possible. I ens anem posant per aquí davant. Què tal? I així farem la fotografia. Intentarem fer com diferents files, rotllo futbolistes, perquè si no, amb tanta gent no ho aclarirem. Què tal? Passeu, passeu. A veure quants sumem. Anem fent... Ja sé que l'escenari és gran, però anem fent unes files
Els més petits a baix, que patireu menys de genolls. Endavant. Hi haurà més gent aquí dalt que baix, ja veuràs, al final. Si algú més vol pujar, no es notarà, eh? Vull dir que si algú li fa il·lusió, ara mateix 2 cares més, no passarà res, eh? Ah, aquí està. Què? L'aguantem entre 2 o 3 o la posem a terra o què vols? Aguanteu-la aquí, va. Que no tapi cap cara, espera, que em poso per aquí darrere. Ah, així. Vinga, repetim-ho, eh? 1, 2 i 3. Puigcerver.